Dramática petición en Chile. En un video que circula en redes sociales, una niña de 14 años que sufre fibrosis quística, una enfermedad hereditaria y degenerativa, pide a la presidenta Michelle Bachelet autorización para que sus médicos la ayuden a morir. Valentina Maureira afirma que quiere terminar con su sufrimiento y solicita su derecho a morir dignamente. Soy Valentina Maureira, tengo 14 años, sufro de fibrosis quística. Solicito hablar urgente con la presidenta porque estoy cansada de vivir con esta enfermedad. Y ella me puede autorizar la inyección para quedarme dormida para siempre. Què és la fibrosis quística? La fibrosis quística és una malaltia crònica i hereditària que representa un greu problema de salut. És una malaltia degenerativa que afecta principalment els pulmons i el sistema digestiu. En què consisteix? Consisteix en una alteració genètica que afecta a les zones del cos que produeixen secrecions, donant lloc a una condensació i disminució del contingut d'aigua, sodi i potassi, originant-se l'obstrucció dels canals que transporten aquestes secrecions i permetent que aquest estancament produeixi infeccions i inflamacions que destrueixen zones del pulmó, fetge, pàncreas i sistema reproductor principalment. És una patologia greu de tipus evolutiu amb una esperança de vida limitada i que avui dia no té curació. Com es diagnostica? Un diagnòstic precoç pot perllongar l'esperança de vida de les persones amb fibrosis quística i millorar la qualitat de la mateixa. En l'actualitat s'estan desenvolupant plans de diagnòstic precoç en diverses comunitats autònomes. La tècnica és extremadament senzilla i amb escassos costos econòmics. Aquesta prova es denomina screening neonatal. S'ha avançat en el coneixement de la malaltia? En els últims anys s'ha avançat molt en el coneixement i tractament de la malaltia, però, malgrat això, segueix sent una patologia sense curació. Quan la malaltia es troba en un estat molt avançat, existeix la possibilitat del trasplantament pulmonar hepàtic. Existeixen molts casos al nostre país? S'estima que la incidència de la fibrosis quística al nostre país és d'un cas de cada 2.500 nascuts vius, mentre que un de cada 25 habitants són portadors sens de la malaltia. Es tracta d'una malaltia de geni recessiu, és a dir, si s'hereta el geni defectuós de tots dos pares, es patirà la malaltia. Si s'hereta un geni normal i un geni defectuós, és portador de la malaltia sens patir-la, però amb la possibilitat de transmetre-la a la descendència. Quin tractament s'ha de seguir? El tractament de la fibrosis quística es basa en tres pilars fonamentals. Aconseguir una nutrició adequada. Utilitzar medicaments que lluitin contra la infecció i inflamació respiratòries i realitzar amb regularitat la teràpia física consistent en fisioteràpia respiratòria, exercicis d'enfortiment de la musculatura del tòrax per prevenir deformitats i la pràctica d'algun esport. Quins són els símptomes? Els símptomes característics d'aquesta malaltia són sabor salat de la pell, freqüents problemes respiratoris, falta de pes i problemes digestius. S'està investigant la malaltia? Des de les primeres descripcions de la fibrosis quística s'ha recorregut un llarg camí, en el qual gràcies a l'aportació de brillants descripcions clínic-patològiques i posteriorment l'aplicació de tècniques de biologia i genètica molecular, s'ha arribat a conèixer el defecte bàsic de la FQ, localitzat en el cromosoma número 7, i es comença a albirar en un futur potser no gaire llunyà la curació d'aquesta malaltia, mitjançant la teràpia gènica. En els anys 30 es va descriure la malaltia i per aquell temps, menys del 50% dels pacients superava l'any de vida. Amb el pas del temps i gràcies a l'engegada d'unitats FQ especialitzades, i a l'utilització de nous tractaments i tècniques, la supervivència ha anat millorant clarament, augmentant de forma constant el nombre de persones adultes amb fibrosis quística.